Benvinguts al quart episodi del Tot o Res, on si no t'han inspeccionat encara, potser és perquè no tens prou èxit o no has guanyat prou calés. Avui us portem un menú complet. De primer és una etapa picant d'inspectors d'Hisenda amb bonus estratosfèrics. De segon, una ració de britànics bastant cabrejats. I de postres, una reflexió amarga sobre això, si la democràcia es paga amb IVA i IRPF o només arcs de Sant Martí. I molta manifestació. Som els de sempre aquí amb vosaltres, l'Arnau i el Robert Saborido, el Borja Roldán des de Manchester i un servidor des de Ripoll. Guillem, sembla que siguis a Silicon Valley i siguis el fundador d'una startup sobrevalorada amb aquest look. Què és aquesta gorra? M'encanta que em facis aquesta pregunta, Borja. Explica una mica el títol del nostre podcast. L'home de la gorra del All In, del podcast All In, de Silicon Valley, el David Sachs, acostuma a anar amb gorra. Un tret trumpista als Estats Units, però a Catalunya encara no ens han associat els que portem gorra amb res de dolent. I això, simplement he pensat que per què no portar gorra? Magnífic, fot-li. Ens continuo amb això, que som 4 tertulians, però segur que tenim més preguntes que deduccions fiscals, ara que estem a la plena campanya de la renta. I avui, a diferència de la setmana passada, perquè us escoltem, companys, oients, prometem una mica menys de pedagogia i una mica més d'acudits i sasques entre nosaltres. Què ens expliques, Arnau? Sí, abans de res volia dir que avui hem de portar qualitat aquí per als nostres oients, així que aquí teniu el meu micro ben nou de trinca, i per acabar de ser una mica pretensiós, vaig amb aquests auriculars de puta mare per tenir-ho tot el headset preparat, però contrastaré avui també per afegir una mica el que dius, no? Fotre una mica més de canya, amb una ampolla de moscatell. Una ampolla de moscatell amb el qual només em fotré un gotet, Només em fotré un gotet, que estem entre setmana. Però a part d'això, tot bé, estem bé. M'encanta. Procediré a servir-me. Molt bé, Arnau. El go big or go home. Podria ser la moto del nostre podcast. Ho veurem els dies que venen. I de la resta... Salut. Salut i Que república. americà que estàs, Guillem, estàs molt americà. Jo, mira, només us diré que he arribat ara de treballar i abans de començar a gravar el podcast m'he fotut un tall d'idiazàbal, que em van portar un idiazàbal fumat els meus pares del País Basc, boníssim. I com que anem a parlar d'hisenda i de fiscalitat, he pensat en els bascos que tenen les seves hisendes forals, que segurament jo no en tinc ni idea, però deuen ser bastant més eficients i una mica més benevolents que la general, no? No ho sé. Bueno, per anar introduint el tema. Sí, els catalans són molt desgraciats. Aquesta setmana han presentat justament un llibre que es diu La factura del cupo català, quan el gran problema és el tema basc, no? Tots aquests de la Fundació del Pino i tot això, és ben bé que estem ben fotuts. I tu, Borja, des del Regne Unit, què expliques? Bé, aquí la particularitat és que la declaració de la renta no es fa, te la dedueixen automàticament de les nòmines, així que jo no he fet una declaració de la renta a la meva vida. Tinc aquest privilegi de viure al primer món. Així que, clar, quan la gent em parla de la declaració de la renda, d'Hisenda i tal, la pateixo, però de forma més automatitzada. De forma molt més eficient que a Espanya, el qual no és que sigui el paràmetre no està gaire alt. No, al revés, jo diria més que Espanya s'està convertint en The Last of Us tributari. Vull dir, t'agafen per on poden i amb una sola bala no vences Hisenda, I també tocarem el Reform Party del Regne Unit, Borja, i que també ells han passat de ser una meme que tothom es reia d'ells, no?, a tenir algunes alcaldies ja. Doncs va, Comencem avui l'episodi, abans que també no ens arribi una notificació en 10 dies per justificar aquest podcast o quan ha costat el micro de l'Arnau o la nostra subscripció al, de moment, proveïdor, al Descript. Doncs comencem pel tema de l'informe aquest d'Hisenda. Pels que no ho heu seguit, hi ha hagut gent valenta que s'ha atrevit a dir les coses pel seu nom. Han publicat un explosiu informe que qüestiona bastant la Hisenda espanyola. I és interessant també perquè és un equip d'advocats britànics, no són espanyols, i us podríeu preguntar per què tenen algun interès, no? Amb els abusos sistemàtics, la falta de garanties jurídiques i les persecucions fiscals amb motivacions polítiques. Això com a independentista ho entens, o com a català. Però un britànic, aquest
aquests senyors, en Robert Amsterdam i en Christopher Wales, denuncien aquests abusos de l'agència tributària, però especialment contra treballadors estrangers, els expats, un tema que ja hem tocat en aquest podcast, no? I bàsicament que gaudien d'un tracte fiscal segons la llei Beckham, que bàsicament us ho explico perquè jo no m'hi vaig acollir per poc. Jo vaig estar 10 anys vivint a Anglaterra i resulta que la gent que mai ha tributat a Espanya o algú de nacionalitat espanyola que no ha tributat els últims 10 anys a Espanya pot venir aquí i pagar, fins que no cobres milions, però els salaris normals, per sota del milió d'euros, pagues només un 20% d'IRPF. O sigui, és una ganga. Penseu que l'IRPF a Espanya pot arribar al 46 o 48%, doncs tots aquests de gent s'acollien a la llei Beckham. Però resulta O sigui, que... estem parlant, Guillem, que fins que no arriben a aquesta quantitat és un tram pla del Exacte. 20%, Totalment, sí. Ja. Tu cobres 50.000 és un 20%, tu cobres 200.000 és un 20%, que no té gaire sentit i, com podeu veure amb el nom de la llei, es va crear pel jugador de futbol David Beckham. Era un problema per Florentino a fitxar jugadors i quan Florentino té un problema, l'estat espanyol el resol, o l'Ajuntament de Madrid, no? Com hem vist ara amb el camp. Ara diu parèntesi que estan a punt de fer un nou pilotasso a la ciutat esportiva del Real Madrid, per segona vegada, O sigui... bueno, això era només un parèntesi perquè com bé dius, el que vol el Florentino es fa en aquest país. Però espera, seguim. Guillem, què vols dir? Que al Bernabéu no es parla només de futbol, com li va dir al Florentino al Jordi Évole? Estàs insinuant això? No insinuaria mai aquesta cosa, només, com es diu, si estigués a Anglaterra una mica faria un informe sobre tots els personatges que han acabat entre reixes que estaven a la llotja del Bernabéu com a proxy. Però el tema d'aquests advocats és coratjós per el que dius tu, perquè a Espanya ningú s'atreveix a parlar d'aquests temes. Ells, evidentment, tenen clients expats que se n'han queixat i ara volia discutir uns dels punts claus. Per què aquest tema ha agafat tanta rellevància? Perquè informes n'hi ha 1.000 i potser l'ha fet la intel·ligència artificial. No. Aquesta gent es va gastar quartos, que això és l'important pels catalans. Va comprar pàgines d'anunci al Financial Times, el rotatiu més important d'economia del món. Bàsicament acusant la Hisenda espanyola de lladres i que no respectaven l'estat de dret, el rule of law. Imagineu-vos la vergonya dels espanyols amb un intent més, segons el que dirien ells, d'autodefensar-se de la llegenda negra. Doncs comencem pel principi. Jo, quan vaig tornar d'Anglaterra, podia haver-me acollit a la llei Beckham, però no ho sabia. Llavors va ser en un dinar amb una expat, al cap de res, que em diu, ostres, si t'haguessis esperat 4 mesos, aquests 10 anys, haguessis pogut tenir aquest certificat oficial i pagar durant 5 anys, em sembla que és, o una mica més, el 20%. I dic, ostres, he perdut aquest descompte, no? Però ara, veient què passa, que la Hisenda argumenta que aquest certificat no té valor legal i et persegueix al cap d'uns anys. Aquella meva amiga expat que tenia això, doncs potser ara la buscaran, no? I clar, fa una mica de por, no? Jo pensaria, si vas a presentar la declaració de renda i t'aculls en aquesta llei o tens aquesta exempció i que després et vinguin a perseguir. Totalment. Bueno, jo crec que també és una de les coses aquestes que passen en aquest país en què et posen, dius tu si fas això pots obtenir aquests beneficis i resulta que quan aquests beneficis s'han de materialitzar, no, espera, és que hi havia una lletra petita allà que surprise motherfucker, però te la menges amb patates. Això, com a petit parèntesi, em recorda molt a que jo tinc un pis al qual li vaig fer una renovació integral de l'hòstia, perquè estava que queia trossos. I clar, havia sentit tot això dels fons Next Generation d'Europa, de fer els pisos una mica més eficients energèticament i que part d'aquesta representa la inversió que tu havies fet per això, te'n retornaven una part relativament important que podia acabar sumant bastants calés. En el meu cas em sembla, perquè com que arribava al màxim, em sembla que m'arribaven a retornar 3.500 euros en la declaració de renda. Doncs bé, vaig fer representa que havies de presentar un certificat energètic abans i després d'aquesta reforma, els vaig presentar les factures que havien pagat amb l'IVA i tota la història respecte havien fet aquesta renovació, i llavors el meu gestor, perquè jo el tema de la declaració de la renda, que és com la caça de bruixes aquí a Espanya, jo prefereixo no jugar-me-la i tinc un gestor que per un preu bastant raonable ho fa i tu te n'oblides, no? Em va trucar i em va dir, saps què?
Si vols, ho posem a la declaració, però teòricament no ho pots fer. Per què? Perquè resulta que el certificat energètic anterior que tenies al pis és una mica massa vell. Era del 2014 o del 2015 i ara aquell era del 2022. I com a màxim havien de tenir una diferència de 2 anys. Llavors, si em presentava un de vell i em feia la deducció, doncs prepara't perquè et vindran a buscar. Et vindran a buscar. I a més, bueno, potser si haguéssim creuat algun tipus de dada, tipus anar-li a l'Ajuntament i veure que en aquell pis no s'havia fotut absolutament res durant anys i anys, és més, estava ocupat, doncs potser hauríem vist que no hauria variat gaire aquest certificat energètic. Però no, menja't els 3.500 euros, nano, i els fons Next Generation no els veuràs en té puta vida. Perdó per les paraules. No, tranquil, que els fons Next Generation ara estan descobrint que han servit per construir guarderies i altres serveis públics que no es podran mantenir quan s'apaguin. O sigui que veiem com cau el castell de cartes espanyol. Parlant de la fiscalitat, Arnau, no crec, tot i que tinguis el tema del pis, crec que no ets el target preferit de la hisenda espanyola. Són aquests britànics que els hi poden reclamar amb una auditoria retrospectiva de 8 anys 1 milió d'euros. Imagineu-vos la cara que se'ls hi queda, no? I aquest és un dels temes forts que jo crec que és bo avui utilitzar el cas d'aquests britànics que ho denuncien tan clarament, que també ens passa a tots, a tota la gent que paga impostos, també podem rebre això, per exemple, que deia l'Arnau, o que els hi passa als britànics, que un certificat que et havien dit que era vàlid, doncs o la lletra petita o et qüestionen ells mateixos aquesta validesa. Guillem, parles d'aquesta gent britànica, però jo extrapolaria a qualsevol estranger que es vulgui establir a Espanya per muntar una empresa, no? Sembla que el món va per una banda i Espanya va per una altra. En el món que vivim avui dia, que es pot externalitzar qualsevol tipus de servei, o bé a persones a un altre lloc del món, o bé a la intel·ligència artificial. No sé si heu llegit lo de IBM. Aquests d'IBM es volen carregar 8.000 treballs. El que vull dir és, el món que vivim ara mateix, o som un país atractiu per a estrangers que vulguin invertir a Espanya, que viure-hi sigui quelcom fàcil, o no sé realment què ens queda. Jo tinc una visió per a Espanya, que Espanya serà la Florida d'Europa i que només tindrem gent jubilada del nord d'Europa i que els inversors o els estrangers que vulguin muntar un negoci a Espanya cardaran el camp cap als Emirats Àrabs, Portugal, fins i tot. Hi ha moltes alternatives, però sembla que Espanya això no ho veu. Molt breument, respecte a això que deies de ser la Florida d'Europa, jo crec que, efectivament, hi ha aquesta tendència a anar cap aquí i el que me n'alegra és que, per exemple, en projectes com el del Hard Rock Café que hi havia a Tarragona, que simplement anava a ser un mini Las Vegas fotut allà, amb feines poc qualificades de merda, gràcies a Déu no va tirar endavant, jo crec que el que hauríem d'intentar és tirar a ser la Califòrnia d'Europa, amb innovació tecnològica i no ser aquesta espècie de parc d'atraccions que molts volen que arribem a ser arrel de pelotazo i pelotazo. Totalment. Només volia dir això. Tota la raó, Arnau i Borja. L'únic que, i tornant aquí, que és important la queixa d'aquests advocats, diuen que a Espanya no hi ha estat de dret, rule of law, significant que no totes les lleis s'apliquen o defensen els ciutadans o hi ha les garanties. Jo crec que els que podríem acusar Espanya avui en dia és de bandolerisme fiscal. Veuen els estrangers com potencials víctimes o contribuents a tota la disbauxa econòmica que hi ha en tots els sectors i que, evidentment, són dèficits continuats. Sí, el que deien aquests advocats em penso que era, no?, que en un país, diguéssim, primer món, com diu el Borja, com és el Regne Unit, primer intenten demostrar que ho has fet malament i llavors et fan pagar, i aquí, diguéssim, pagues, t'acusen, pagues, i després, en tot cas, vas als tribunals a intentar demostrar que tu allò ho has fet bé, no? Bueno, jo crec que Espanya és un estat extractiu, no?, que es dedica, diguéssim, a extreure recursos de la població i, a més, autoritari, no?, que jo crec que és una cosa que és antieuropea i que crec que ve una mica de l'etos castellà, jo crec, però bueno, això seria un tema filosòfic que no entra dins d'aquí, no? No sé, anaves a dir alguna cosa, Guillem? Perquè jo després vull introduir també el tema de la pressió fiscal.
abans de la pressió fiscal, només per puntualitzar el que acabes de dir d'aquest informe, el que acusen és d'amenaces i coaccions, és a dir, que et diuen que si no arribes a un acord amb ells poden començar un procediment penal contra tu, i si no s'arriba a un acord, multes del 125% sobre els diners reclamats, fins i tot citen inspeccions a fills dels contribuents i les seves escoles. I com hem fet la broma al principi del podcast, et poden exigir informació de fa anys, 4, 5, 6, amb 10 dies de marge per trobar-la i presentar-la. O sigui, cap garantia, no?, de cara al ciutadà. I recordo que hi ha hagut gent que ha guanyat Hisenda, però, esclar, és un risc enorme pel que tu deies, Robert. Han de pagar primer, llavors pagar les costes de l'advocat i anar a judici. Per què fan tot això? És una mica el que explica aquest informe. Ho fan perquè acollonint-te, és a dir, fent-te pagar tot això davant, amenaçant-te amb el procediment penal, no vas a judici. Perquè la realitat, i això no ho vol, que Hisenda no vol que ho diguem, tens el 50% de possibilitats de guanyar. Clar, però fan que els incentius siguin perversos. I a part de tot això, el que també diuen és que hi ha total desinformació i opacitat. És a dir, l'agència tributària no respon a consultes legals bàsiques d'aquests advocats, manté secrets sobre les estadístiques dels casos, de quan es recupera, de quants procediments s'obren, etc. I el més fort de tot, que aquest ve pel tema de compliance meu, és que tenen incentius perversos, uns bonus increïbles, de fets de 125 milions, als inspectors. I no han volgut dir quina part del seu sou, de l'inspector, són aquests bonus. I flipeu, aquests bonus són per obrir procediments. Si el procediment està malament, no hi ha penalització. Imagineu-vos a les vostres feines, que us diuen, us pagarem un bonus per arribar com més d'hora millor. És igual l'hora que marxis. I apliqueu-vos-ho a les vostres empreses. Doncs tot això és una mica el que comenta l'informe. No sé què més volies dir, Robert? Bueno, no, jo volia dir que, efectivament, com comentàvem, Espanya és un estat que practica, com dius tu, Guillem, el bandolarisme fiscal, i això es combina amb que Espanya des de fa 50 anys juga a ser un país europeu, no? Què vol dir ser un país europeu? Doncs crear un estat del benestar. I, bueno, si tu analitzes una mica la pressió fiscal, com ha evolucionat a Espanya, doncs veus que fa 100 anys la pressió fiscal era un 7-8% del PIB, no? Això ho he preguntat al nostre amic ChatGPT, que ho extreu de fonts fiables, diguem-ne. Per què? Doncs perquè hi havia un sistema primitiu, impostos indirectes i sobre la riquesa i poca cosa més. Avui en dia la pressió fiscal és del 38-39% del PIB, no? Perquè, esclar, hem anat creant... És una estimació molt discreta, eh? Si després hi sumes l'IVA, tots els impostos afegits i les successions... Això inclou, segons les dades que em donava, inclou l'IRPF, l'IVA, societats, cotitzacions socials, etc. No, em refereixo al consum que tu pagues, vull dir, que a sobre encara seria més que això. Sí. Fa 50 anys, 1975, quan començava el tema de l'estat del benestar, la pressió fiscal era un 18,2% del PIB. És a dir, s'ha més que doblat, no? Però què passa? Clar, jo després en el ChatGPT li he preguntat el següent. Dic, la pressió fiscal es podria correlacionar amb l'increment dels salaris i la inflació i concloure que per una població espanyola empobrida respecte a fa 20 o 30 anys la pressió fiscal no només no ha decrementat, sinó que ha incrementat. I el ChatGPT m'ha contestat, la teva observació és molt encertada i toca un tema complex i profund. Això m'ha omplert de joia, que la intel·ligència artificial em contesti això, no? I després m'ha dit que efectivament tinc raó, no? Que ens hem empobrit, sobretot d'ençà de la gran crisi financera del 2008, i que a sobre la pressió fiscal ha seguit augmentant, no? Perquè per pagar tot aquest estat del benestar, tots aquests serveis que tenim, que a més s'han retallat, no? Vull dir, és que estem en una mena de bucle que a més a Espanya has d'afegir aquesta persecució, aquesta inseguretat jurídica, i clar, acabarem absolutament ofegats en aquest estat, no? Si seguim formant part d'aquest estat. Una mica la conclusió del que volia dir és això, no? Que nosaltres tenim una sèrie de factors que és com una alineació d'astres diabòlica, no? Jo tornant al Guillem, el de The Last of Us, sembla que tots siguem una espècie de zombis que anem fent, no ens queixem, perquè les estadístiques que has donat són absolutament brutals i tothom ho està sentint a la butxaca. I a sobre la pressió continua. I aquestes comissions dels inspectors d'Hisenda, la veritat és que no ho sabia, em sembla fascinant. No, després ens queixem de que els funcionaris no tenen cap mena d'incentiu. Aquí tens un bon incentiu.
Sí. Que passa que si s'equivoquen moltíssim contra els seus clients, contra els ciutadans, no es veu per enlloc, clar. És aquest afany recaptatori. I el més greu d'Espanya, que és el que diem sempre com a estat, que es vol homologar als altres, és aquesta falta total de transparència, no? I de garanties jurídiques, que com a catalans ho hem patit durant el procés i sempre, que realment no pots confiar en les lleis espanyoles, ni són clares, perquè són molt interpretables, i sempre hi ha alguna manera de que el poder real les acabi contorsionant, no? Que passa que aquesta vegada no s'enfronten a ciutadans espanyols, s'enfronten a ciutadans britànics. I des d'aquí al podcast fem un advertiment a Hisenda, que vigili que, tot i que es creuen molt poderosos, potser acaben com l'Armada Invencible, a les costes d'Anglaterra, que això no són els súbdits espanyols que tenen por de la inspecció d'Hisenda. Ben dit, magnífica metàfora / comparació. Jo el que anava a dir respecte a aquest tema és que això que comentàveu sobre la inseguretat jurídica és curiós perquè justament aquest és un tema. Mira que a Espanya normalment sempre hi ha un xoc brutal d'etiquetar políticament qui és un i qui és l'altre. I justament en aquest punt de la inseguretat jurídica, com no podria ser d'altra manera, és de les poques coses en les que veuràs que la gent hi està d'acord. Ningú vol passar pel sistema jurídic espanyol. És igual que votis a Vox, votis la CUP, siguis de dretes, d'esquerres o el que sigui. O sigui, no hi vols passar. I això ve per aquesta inseguretat jurídica terrible que hi ha en aquest país i que és, jo crec, una de les coses que fa que sigui un país una mica de segona a nivell del primer món, no? Comparant amb el Regne Unit, ho he vist en alguns dels informes que ens han publicat respecte a certes mètriques, no? Com les estan complint els països d'arreu del món occidental, i el Regne Unit pot tenir molts efectes per la seva banda, però una de les coses que fan molt bé i que teòricament són dels millors del món, el Regne Unit, és precisament la seguretat jurídica. Que a nivell jurídic, el Regne Unit és un país just. Amén. Ja m'agradaria que estiguessin a la meitat del nivell del Regne Unit, en aquest sentit. De moment, sota Sánchez, hem baixat 10 posicions de l'índex de corrupció, d'anticorrupció, i estem per sota de Ruanda. O sigui, no és les teves sensacions, no són les meves sensacions. Estem en aquest nivell amb el senyor Sánchez d'inseguretat jurídica. Però no podem oblidar que tenen col·laboradors necessaris. És a dir, la Generalitat de Catalunya recapta impostos, una part de l'IRPF, i com veureu quan hi afegim les imatges en aquest podcast, la pressió autonòmica catalana diferencial és més del 30% que de les altres autonomies. No ho trobeu escandalós? Bueno, això valida l'espoli fiscal que ens fa a l'Estat, no? És a dir, la Generalitat el valida, perquè el que fa és fotre'ns més pressió fiscal per, diguéssim, subjectar aquest impacte, no? I per què, quin principi utilitzen del políticament correcte a Catalunya, que des de l'escola ens l'han perforat en el crani? Pagar impostos és bona conducta. Saps? No pagar impostos o optimitzar impostos és de persona dolenta. No. Al primer món, a Anglaterra, a la resta d'Europa, la gent que és responsable fiscalment intenta pagar el que és just. Saps? I pagar més impostos quan veiem tot això que dèiem, que hi ha més corrupció i més ineficàcia, doncs destapa una mica aquest políticament correcte que no deixa de ser una mica de màfia retòrica per protegir aquests polítics d'Espanya i de Catalunya, com dèiem el Robert, per seguir expoliant-nos, no? Ja podem passar al següent tema. Estàvem parlant d'uns advocats anglesos molt valents, que els desitgem tota la sort contra la seva batalla contra la Hisenda. I, a part d'aquest fet, Anglaterra també ha tingut una altra sorpresa per nosaltres, que és la gran victòria del Reform Party a les eleccions locals del Regne Unit, que crec que el Borja ens en pot fer 5 cèntims per aquells que els hi cau una mica lluny, tot això. Efectivament, Guillem, hi ha hagut eleccions locals a Anglaterra, s'han escollit regidors a unes zones i un membre molt admirat d'aquest podcast, Nigel Farage, Big Nige, ha arrasat absolutament 31% dels vots, que és el doble que Labour, que són els socialistes, i els Tories, que són els conservadors.
Una mica de història del Nigel Farage, que va ser la punta de llança del Brexit, amb el seu famós partit, el UKIP. El Nigel, les seves intervencions al Parlament Europeu són meravelloses, si les busqueu al YouTube són increïbles. Acollonants. És, crec, de les poques persones que diu que l'emperador o l'emperatriu, Ursula von der Leyen, és nua, perquè realment una persona amb un esperit de batalla contra la burocràcia europea meravellós. I el Nigel, jo he de dir que és un dels 3 polítics britànics amb qui m'aniria al pub a prendre una pinta de cervesa tèbia sense cap mena de dubte. L'altre seria el Boris Johnson que té que ser el primer polític bufó que hi ha hagut al món occidental, una meravella. I el tercer, no us ho creureu, en Rishi Sunak, perquè jo vull veure el Rishi Sunak a qualsevol ambient que no sigui la banca d'inversió, perquè aquesta persona, sempre que el Rishi Sunak, que va ser el primer ministre conservador, l'últim, a qualsevol situació mitjanament mundana, ficava la pota una vegada darrere l'altra. Una persona amb unes sabates de Prada de 600 euros per anar a visitar una fàbrica. Era impressionant. Els problemes de la hiperespecialització, Borja, i lligant una mica amb els impostos anteriors, que una de les grans polèmiques d'aquest senyor, que li podries preguntar mentre feu la birra, seria la residència fiscal de la seva dona, que va ser un gran motiu d'escàndol, perquè tot i residir a Anglaterra no pagava impostos. Bona tria, Borja, de polítics per anar a fer una birra. Bé, amb el Boris Johnson seria bàsicament per la farra que us fotríeu, Això ho tinc claríssim. Seria escandalós, i escandalós ha sigut les eleccions de Reform, el fet de que hagin tret el 31% dels vots. Passa que, clar, la paradoxa aquí és el Brexit com a tal no ha sigut de moment el que s'esperava. De fet, Anglaterra, els últims 5 anys, a nivell de producte interior brut, ha crescut un 0,9% de mitjana anual. Si llegiu estadístiques de què pensa la gent del Brexit, doncs el 55% de la gent se'n penedeix, l'11% de la població diu que el Brexit ha sigut un encert, només l'11%, i clar, la política del Brexit era controlar el destí d'Anglaterra, al món. Que poètic, Sona a Lord Nelson. Però què passa? Que si comparem el número d'immigrants que han entrat a Anglaterra des de la implementació del Brexit, ha crescut exponencialment any rere any. Per donar-vos una dada, el 2020, que va ser l'any del Brexit, van entrar 500.000 d'immigrants. El 2024 hi van entrar 1.100.000 immigrants a Anglaterra. Llavors, clar, la pregunta és, si el Brexit ha sigut un desastre i el Nigel era l'abanderat principal de la causa, com pot ser que aquest senyor tingui l'èxit que ha tingut? I ara aquí és on... Jo entenc que no li atribueixen amb ell les polítiques que s'han fet post-Brexit, no? Han fet del Partit Conservador, no? Les polítiques aquestes que han capitanejat el Brexit des del 2016 han set sota el govern conservador. Efectivament, el Nigel té la idea, però la implementa el Partit Conservador. Què passa? Que el Partit Conservador té en Boris Johnson, el de les festes a Downing Street, fora per un escàndol. Durant el Covid. Exacte. Després la Theresa May, que és una espècie de Margaret Thatcher de marca blanca. Després tenim a la Liz Truss. La Liz Truss, que per cert van fer una aposta a un diari d'aquests sensacionalistes, dirien que duraria menys que un enciam, i em sembla que va ser el Daily Mail, tenien una càmera apuntant a un enciam i hi havia apostes, la gent apostava diners si duraria més l'enciam o la Liz Truss. I va guanyar l'enciam. Un bon candidat pel Partit Verd. Recordeu que va fer caure la moneda un no sé quants % a causa del seu mini-budget, una excentricitat total. Va ser absolutament escandalós, i després va venir en Rishi Sunak, que, bueno, un bon ministre de Finances, però a nivell de carisma, poquet. Qui tenim ara al govern? Sir Keir Starmer, que, bueno, ell és un Sir, que és el Salvador Illa anglès. Un és un Sir i l'altre és un ésser,
podem dir-ho així. Els dos tenen el mateix carisma. Vull dir, són persones que realment no destaquen per la seva oratòria, però bé, jo he de dir que com a primer ministre no ha tingut cap mena d'escàndol. Potser podem parlar del que es diu el Winter Fuel Allowance, que li van treure un subsidi a la gent gran per posar la calefacció a l'hivern. Home, això és lleig, no? Però a part d'això, ha tingut també tots els escàndols dels seients VIP que li oferien en alguns partits i acceptar regals d'alguns donors. Sí, jo crec que també està amb l'aigua al coll. El que passa que res, que l'oposició és dèbil i el Daily Mail o el Daily Mirror que has dit estava massa fixat encara amb l'enciam. Guillem, no És fascinant. treballaràs a ètica empresarial per casualitat, no? Perdona, Robert. Exacte, és els meus temes preferits. És fascinant el Regne Unit, quina màquina de triturar primer ministres que és, És brutal. Però escolta'm, Borja, jo et volia preguntar, això que el Keir Starmer ara s'hagi posat a fer tuits, no sé si, o declaracions, diguem, obertament dient que té la intenció de parar la immigració, està relacionat amb aquest auge altre cop del Nigel Farage o exactament en quin context s'enquadra això? No ho hauria dit millor, la veritat, perquè just després del resultat d'aquestes eleccions, que han guanyat regidors locals a una sèrie de llocs, no podem parlar perquè a la regió de Lancashire o de Nottingham ha guanyat Reform, però sí que realment aquesta reacció de Keir Starmer, ara parlo una mica, ha sigut clarament una resposta a Reform. Què ha dit el Salvador Illa britànic? Ha dit que si vols tenir la residència britànica tens que parlar un mínim d'anglès, si ets resident o si ets acompanyant. Abans, si eres acompanyant, tu podies entrar amb la visa d'algú britànic. Tens que viure-hi 10 anys a Anglaterra i no 5. I el que han dit és que la gent que té vises de durada curta i gent que està demanant asil polític a Anglaterra els poden treure del país més ràpid si cometen un delicte. A mi tot em sembla molt raonable. I a part, Borja, i s'ha cobert de glòria amb el tema aquest dels strangers, no? Si acceptem més immigració, acabarem sent an island of strangers. Però anem a matisar la paraula, perquè la paraula efectivament diu que no vol que Gran Bretanya es converteixi en una illa d'estranys. Però clar, ell fa servir la paraula strangers. Strangers no és gent estranya, és gent desconeguda. Gent que no es coneixen entre ells. Efectivament. Llavors, clar, a mi el tema aquest és quan tu com a primer ministre socialista prens aquesta mesura, el primer que fas és donar-li la raó a Reform, perquè estàs jugant al terreny de Reform i estàs dient que Reform té la raó. I segon, estàs jugant a una lliga que l'extrema dreta guanyarà sempre, que és la lliga de la immigració. Un petit matís que podria fer en el tema de la immigració és que a Anglaterra, des de 2022, hi ha un 30% de gent que està de baixa de llarga duració. 2,6 milions de persones en edat de treballar no estan treballant. Llavors, sí que es necessita aquesta mà d'obra. Per altra banda, les polítiques tindrien que ser per fer que aquesta gent torni a treballar i no més immigració. Al final, a mi el que m'agradaria parlar és de tu com a partit conservador o partit socialista, què fas per contrarrestar a l'extrema dreta? Que no sigui jugar a la seva lliga, perquè a la seva lliga guanyaran sempre. Sí. El problema que crec és que dintre del món del Partit Conservador, del tema del Partit Socialista, realment no hi ha una alternativa. És a dir, tornem al que ens agrada més aquest podcast, que són el políticament correcte. També la immigració era bona, ens feia rics a tots. Està descobrint que és un tema molt complex, la immigració. Depèn de quina immigració, de quins països i en quins volums. I crec que la victòria aquesta tan especial del Reform Party ve de que lliga tot el tema de la immigració i està relacionat, no?, amb com els serveis públics, la qualitat dels serveis públics i com està evolucionant el país.
Pels que no coneixeu el sistema electoral anglès, hi vaig viure 10 anys, la victòria és especialment important perquè a Anglaterra tenen el first past the post, que vol dir que el partit que guanya a cada circunscripció petita té el diputat. Per tant, no és proporcional. Per tant, si tu treus, per dir alguna cosa, un 5% a totes les circunscripcions, no tens un 5% dels regidors, no? Llavors, era com un sistema fet contra els partits populistes com el Reform, i que hagi sigut capaç aquesta vegada de guanyar a tants ajuntaments, realment ha fet por a l'establishment de UK, perquè vol dir que en unes eleccions a Westminster podria guanyar també. No sé si veieu alguna similitud, us sona d'alguna cosa el que està passant a Anglaterra amb aquí a Catalunya, ja per anar tancant. Bé, jo m'he enterat, bueno, suposo que vosaltres també, que ha entrat en vigor el nou reglament d'estrangeria espanyol, que va totalment en una direcció contrària d'això que vol fer el Keir Starmer. Pel que he vist, ja no hi ha requeriments d'aprendre el català. El català ja sabem que els hi porta fluixa a Madrid, i sembla ser que gent amb antecedents podran demanar la regularització, és més fàcil portar un familiar, etc. Bueno, jo crec que seguim amb la mateixa línia. I no sé, jo sobre aquest tema m'agradaria subratllar que dir que hi ha massa immigració no és dir estic en contra de la immigració o em fan fàstic els estrangers. I això és una cosa que, ja que parlem sempre del políticament correcte, hem de començar-ho a subratllar, no? Perquè si a Anglaterra estan posant sobre la taula el Keir Starmer, el partit de laborista, això és perquè segurament veuen que hi ha un problema amb aquest tema. I m'agradaria comentar també, hi ha una estadística del CEO que em vaig guardar un dia, que feien la pregunta, hi ha massa immigració al nostre país? A Catalunya, el CEO. Els nascuts a Catalunya, un 19 deia molt d'acord i un 39 deia d'acord, diguéssim, no? Els nascuts a la resta d'Espanya deien un 22% molt d'acord, un 36% d'acord. Els nascuts fora d'Espanya, és a dir, els immigrants, un 20% deien molt d'acord i un 48% deien d'acord. És a dir, els que més d'acord estan amb que hi ha molta immigració a Catalunya són els propis estrangers. Vull dir que no és un tema de dir és que aquesta gent va en contra meva, no. Els propis estrangers o immigrants suposo que arriben aquí i flipen, no?, de veure la quantitat d'immigració que està arribant. Llavors, potser això és una cosa que denota que no sé, que el tema és una mica complex i que s'ha d'abordar d'una altra manera, potser. Sí, la mateixa reacció passa amb els cubans de Florida, són els més antiimmigracionistes, perquè el tema de fons és que discutir l'immigració és discutir moltes coses, no? És la contribució fiscal, que hem començat al principi, qui paga impostos i per què, i com afecta això als serveis públics. I crec que aquí ens dona per un altre episodi, que és que ens han fet creure que per pagar més impostos, encara que et persegueixin injustament, com hem vist els inspectors d'Hisenda, els serveis públics seran millors, i hem vist que no. També és una altra dada que portarem d'imatge en el podcast, que és que Espanya no havia recaptat mai tants diners com els últims 2 o 3 anys, i els serveis públics, com crec que estareu d'acord, és que no han parat de baixar la seva qualitat. Per tant, queda la pregunta clau de per què paguem? Correcte. Jo, per anar tancant, us diria que, efectivament, sisplau, tinguem una mica de debats més madurs. Com deia Robert, dir que hi ha massa immigració no vol dir que estàs en contra de la immigració. És un tema complex. Anem a parlar-lo sobre la taula i llavors si hi ha algú que no vol entrar directament en aquest debat perquè creu que la meitat de la població és racista o vés a saber quines tonteries deuen dir, doncs, escolta, quedeu-vos a casa, vale? I aquí volem parlar de les coses seriosament. Dit això, el Borja havia comentat que la immigració havia augmentat molt al Regne Unit, que havia passat de 500.000 a 1.100.000. A mi m'agraden molt les dades, com ja sabeu, i com deuen saber els meus seguidors del Gina Capital, i anem a posar una mica de dades sobre la taula. 1,1 milions d'immigrants anuals sobre uns país de 68,5 milions, com és Regne Unit, és una taxa immigratòria, per dir-ho d'alguna manera, d'un 1,6. Estem parlant que abans era menys de la meitat, és a dir, un 1,6%, perdó. Abans estava per sota del 0,8%, d'acord? En els últims anys, a Catalunya ha estat entrant una mitjana d'uns 125.000 immigrants a l'any. És a dir, aproximadament una Tarragona cada any. Vale? Una Tarragona cada any. Digues, És el Guillem. que ens diuen, Arnau? Jo crec que ni ho saben, ni ho saben.
Però No, sí, aquest ja és un altre tema que ens donarà, no?, per parlar en el proper especial immigració que haurem de fer, segur. Però llavors això posa aquests 125.000 immigrants sobre una població de 7,85 milions que érem, ara som uns 8, vale? Això és un 1,6%, igual que el Regne Unit. És a dir, el Regne Unit, un país que ha rebut una immigració brutal durant ja fa dècades i que se'n parla molt, vale? Estan escandalitzats perquè s'ha duplicat i ara està al nivell en el qual ha estat Catalunya durant els últims 4-5 anys. Llavors, Catalunya, una cosa que la gent no sap, és que és un outlier a nivell estadístic amb això. Tu, si fes Catalunya un país i posés un mapa d'immigració europea i fes unes quantes dades, veuries que Catalunya rebenta tots els gràfics. Llavors, anem a parlar de manera sincera i no? amb la complexitat que té tot aquest debat, però que sapiguem almenys aquests números que estan sobre la taula. Molt Ho interessant. totalment, Arnau. I jo crec que en una democràcia tenim els partits que, com el Reform, ho ha portat, no?, com a pancarta, i estan guanyant i la gent els està votant. I a mi el que em faria gràcia per acabar el podcast és que, com a democràcia que som, no?, és un plebiscit diari, per què mai ens han preguntat el tema de la immigració en un referèndum? Que no som prou adults per pagar els impostos, però no per decidir si volem més o menys immigrants. Tornem-hi al políticament correcte. Tenim el país que tenim, sempre ens seguirem emmirallant amb Anglaterra i amb el seu sistema electoral, els seus alcaldes del Reform i amb els advocats catxondos que s'atreveixen a posar-se amb l'Hisenda espanyola. Això ha estat tot per avui. Crec que seguim aprofundint en la desconnexió que hi ha entre el poder i la ciutadania. I des d'aquest podcast sempre volem i esperem que vosaltres, oients, us suggereixi idees i maneres d'empoderar-vos, de fer-vos preguntes i de qüestionar el poder i els seus discursos basats en el políticament correcte. Em sembla una magnífica manera de tancar. Deixem-ho aquí. Adéu, Vinga, nois! salut. Ens veiem. Adéu. Adéu.